Sí. Ara ja no sé en què parlar, si català, anglès, castellà, ja no sé per on continuar. Si us sembla bé, ho farem en català, val? Que ha sigut la llengua menys representada avui, val? I tothom, no? Ens entenem? Constantin, si hi ha alguna cosa, em pares, si... Val? Nosaltres anem a presentar una línia de treball, també. Jo vull agrair als organitzadors haver-nos invitat a aquesta sessió. Gràcies. Això també és una línia d'investigació que portem un temps arrossegant i que ha donat fruit a unes quantes publicacions i algunes coses, jo crec que interessants. I sobretot que és una mica l'inici del nostre grup de recerca, el DAM, amb el que treballem. I el que us anem a presentar són uns resultats bastant preliminars, però jo crec que ja anem bastant embalats, que és, el paper s'anomenaria algo així com Inequality in Second Rank Cities in Catalonia. Ja veuré que m'haureu de criticar els que utilitzeu FOAS, perquè el nostre és una mica més humil i perquè això de les FOAS, segons a quin nivell, a quina SUM espacial, diguéssim, és difícil de construir. Més o menys treballarem amb aquest layout. Primer farem una petita introducció, que és el que faré jo, d'una descripció de dades, un anàlisi exploratori, algunes coses sobre segregació, que és un altre factor que al nivell de, diguéssim, de resolució espacial de països no té gaire sentit, però en canvi a nivell de ciutats que ens movem nosaltres és una qüestió bastant interessant i que té també a veure amb coses que has dit de passada sobre el tema de si ets petit, no ets petit, val? El tema dels peer effects, el tema de repeated interaction, etc. És important a l'hora de comparar, no? Dimensions de les ciutats, dimensions de les aglomeracions urbanes, etc. No m'empatollo més i continuo. Primer, com has dit, Vicente, inequality is an issue. Val? Quan nosaltres estudiàvem, jo vaig començar la carrera l'any 83, un dia li vaig demanar a un professor, escolti, desigualtat no importa, està al final dels capítols dels manuals. No és important això. Quina comparació amb l'any 2017 o l'any 2015, no? És a dir, per fi la desigualtat és an issue, no? És un problema, és una qüestió, comentem, parlem. Curiosament, ningú no proposa cap solució, ningú no diu absolutament res, és a dir, tothom en parla molt, però solucions polítiques, coses concretes, no n'he vist gaires. Val? I a més, l'evidència empírica és bastant important. Utilitzo Trends in Income Inequality, utilitzant Gini, i és de l'OCDE, la publicació, i es veu que en general, val, per la mitjana de l'OCDE ha crescut des de mitjans dels 80 fins als finals dels 2000, val, i que això ha passat en la primera època i en canvi en la segona època s'ha alentit una mica. La variabilitat per països és molt important, ja es pot apreciar, no? Fins i tot, no? Institucions internacionals que mai s'havien preocupat gaire per aquest tipus de temes han començat a preocupar-se. Una mostra, no? D'algunes publicacions de l'OCDE del 2011, Divided We Stand, Why Inequalities Keep Rising, In It Together, Why Less Inequality Benefits Us All, val? Una mica dient menys desigualtat seria bo per tothom, el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional, la Comissió Europea. Això fa 25 anys o 20 anys seria estrany, no? Que l'OCDE, que el Fons Monetari Internacional, que el Banc Mundial publiquessin coses sobre desigualtat, no hi havien, diguéssim, s'havien preocupat gaire per aquests temes. I com hem vist aquí, la majoria de la literatura s'ha centrat en diferències entre països i en grans regions, no? Has parlat de regions, països, etc. No? Però què passa amb la desigualtat local? Què passa amb la desigualtat a les ciutats? Jo crec que la desigualtat a les ciutats és l'aspecte dels aspectes més importants de la desigualtat, perquè les ciutats són, diguéssim, l'escena de la desigualtat. Allà on el que se sent pobre surt a fer una sirla, a robar, a violentar els altres, etc. O allà on dona problemes socials, on dona enveges, on s'acumulen zones d'elevat crim, de baixa educació, etc., de problemes socials, es manifesten a les ciutats. I segon, la mobilitat, que hem parlat també quan parlàvem el paper de Cèlia, no? La mobilitat desplaça gent pobra cap a llocs rics, però això a les ciutats, és a dir, mesures que podrien tenir un sentit dintre de països o grans regions, deixaran de tenir sentits en ciutats perquè la gent es pot moure lliurement, no? En les ciutats. I per tant no pots dir, bueno, a aquests d'aquí li donem una subvenció perquè tota la ciutat se n'aniria cap allà, no? I per tant desfaria la mesura política, no? Per tant la intervenció és diferent. Això posa de manifest una de les qüestions importants dels que ens dediquem a la desigualtat, no? Que és quina unitat espacial fa servir, és a dir, estàs parlant de ciutats, estàs parlant de regions, estàs parlant de països, estàs parlant de continents, etc. No? I l'altre important des del meu punt de vista, des del nostre punt de vista, és quina desigualtat parlem.
desigualtat de salaris, desigualtat de riquesa, desigualtat d'ingressos. Per tant, tot i que parlem de desigualtat, aquestes dues qüestions, quin és el nivell de resolució espacial o regional que utilitzem i quina desigualtat concreta ens referim, són coses importants. Quan parlem de desigualtat i ciutats, les ciutats grans han sigut el focus predominant, és a dir, la majoria de la literatura parla de ciutats grans. Val? Glasser, Sassen, Florida diuen són els principals factors que condueixen la prosperitat, el creixement econòmic. Val? I a més hi ha hagut últimament un redescobriment, no? I gran atenció un cop més sobre temes com les economies d'aglomeració, les economies d'urbanització i fins i tot un factor nou, no? Com les global networks, les xarxes globals, la interconnectivitat, etc. No? La proliferació de metàfores sobre les ciutats grans és brutal, us heu fixat? Val? Ciutats globals, ciutats informacionals, ciutats del coneixement, ciutats creatives, ciutats del coneixement, ciutats intel·ligents, ciutats cognitives, ciutats innovatives, ciutats de tot, no? Hi ha de tot. Val? I cadascuna amb tres o quatre autors que han desenvolupat coses sobre aquestes. I llavors, clar, quan llegeixes tot això, dos autors, tres autors, Shermore, Méndez, Sánchez Moral, diuen ostres, m'he confós, no? Quina confusió amb tot això, no? Aquestes metàfores i sobretot les estratègies empíriques del reconeixement d'aquests canals, no? De creixement d'aquestes ciutats, són raros. No? I a més, modernament, i sobretot des d'Europa, val? Alguns autors, Dijkstra, des de la Comissió Europea, David et altres, i Camagni, i l'italià, val? Han dit, escolteu, potser ens estem centrant massa en les ciutats grans i el que està passant en ciutats de segon ordre també té una certa importància. Val? Per exemple, Dijkstra diu, no hi ha una relació lineal simple entre la mida i el creixement. David diu, la mida no és l'únic factor diguéssim que condueix l'avantatge competitiu de les ciutats, o fins i tot Camagni posa evidència de que realment algunes ciutats de segon rang han funcionat molt millor que les grans ciutats europees. En aquest context, val, alguns papers s'han centrat específicament en això de la desigualtat en les ciutats. Val? Glasser, Brown, Snow, Pavan, Florida, Melander, per a les ciutats americanes, i Lee i altres per a les ciutats angleses. I la majoria dels papers s'inserten en una tradició en la qual els principals factors que justifiquen, que expliquen, que condueixen la desigualtat ha sigut la distribució de les qualificacions, per tant, dels treballadors més qualificats i menys qualificats i dels rendiments d'aquestes qualificacions. És un esquema que, òbviament, depèn fortament del que ha passat en el mercat de treball. En el mercat de treball hi ha hagut bàsicament dos grans teories últimament per explicar l'evolució de la desigualtat salarial. La primera és l'SBTC, val? El Skill Bias Technical Change. És a dir, la tecnologia ha evolucionat d'una manera que ha augmentat molt la demanda de treballadors més qualificats i ha reduït la demanda de treballadors menys qualificats. Aquestes primeres teories les van llançar Bowman Johnson l'any 92, han continuat elaborant, Katz, Autor, revisat per Machine, encara hi ha molta més literatura que no he volgut citar. L'altra segona gran hipòtesi teòrica és la de Routinization and Polarization. És una versió una mica més matisada del canvi tècnic. Simultàniament aquell canvi tècnic augmenta la demanda de qualificats, també augmenta la demanda de treballadors no qualificats de serveis. Vull dir, el professor de ioga, l'esteticient, la que et pinta les ungles, la que cuida els nens, la que t'acompanya de coach, val? Treballs que necessiten poca qualificació i la seva demanda augmenta molt. Si fos certa, tendiria a haver-hi una mena de polarització. El mercat de treball es caracteritzaria per dos grans punxes, dos grans concentracions. Una, professions qualificades a dalt, una altra, professions molt poc qualificades, unes amb salaris elevats, amb condicions de treball bones, una altra amb treballs molt precaris, baixes condicions de treball, dures condicions de treball, salaris molt baixos, etc. Representants d'aquesta corrent, Manning, Alan Manning, el de la London School, és principalment, jo crec, el que més aportacions ha fet, però també amb el seu col·lega Goss, un holandès, i també Autor, David Autor i Dorn, val? Últimament han aportat coses interessants. D'aquesta literatura es dedueixen dues coses. Primera, les ciutats que siguin més riques tendiran a presentar més desigualtat. Per què? Perquè les ciutats que siguin més riques són les que tendiran a acumular més demanda de treball més qualificat, les que podran mantenir aquests sectors tecnològics desenvolupats que es caracteritzen per aquests salaris elevats. Val? I l'altra és una relació positiva poc explicada, que també ha sortit amb alguns resultats per aquí, de la mida de la ciutat en relació a la desigualtat. Bé, amb això,
Mirem un moment Catalunya, com vivim, on vivim. Dades del padró del 2011. Catalunya té 10 ciutats de més de 100.000 habitants, que són el 40% de la població de Catalunya. Catalunya té 51 ciutats entre 100.000 i 20.000 habitants, que són el 30% de la població de Catalunya. I la resta, per sota de 20.000, també són el 30% de les habitants. Per tant, 40, 30, 30. Ara, això ignora que no, l'àrea metropolitana de Barcelona, que és una gran ciutat, global, interconnectada, en xarxa, etc. No? Per tant, si corregim això i ajuntem els 36 municipis de l'àrea metropolitana, ens torna a quedar un 40% de la població. I ara ens queden 41 interessantíssimes ciutats mitjanes. Veieu que hi ha un cert biaix personal, Universitat de Vic, val? Entre les quals està Vic, que es mouen entre els 213.000 habitants de Terrassa i els 20.000 habitants de Manlleu i que tornen a representar aproximadament un 30%. Per tant, mantenim 40, 30, 30. Aquestes són les ciutats que ens hem dedicat a estudiar. Consti que, com que la llista és una mica llarga, permeteu-me que us mostri de què estem parlant. Val? Ciutats com Terrassa, Sabadell, Lleida, Tarragona, Mataró, Reus, Girona, Manresa... Val? Un sistema de ciutats bastant peculiar, un sistema urbà, policèntric, bastant curiós, molt propi de Catalunya. Què passa en aquestes ciutats mitjanes? Val? Per la part baixa també us ensenyaré altres ciutats. No? Començant per la més baixa, Manlleu, un altre viatge una mica comarcal, permeteu-me. Amposta, Sant Feliu, Vilaseca, Esparreguera, Masnou, Palafrugell, Castellà... Val? Aquestes són les ciutats en les que ens hem fixat. No coneixem res que s'hagi fixat en ciutats d'aquestes mides. Fixeu-vos que m'he evitat la discussió sobre les, no, els noms de les ciutats, si són foars, si són ciutats de primer nivell, de segon nivell. Hem sigut una mica ambigus amb el segon rang i ens hem rentat una mica les mans per no parlar ni de ciutats mitjanes, ni de ciutats no sé què, ni de ciutats no sé quants, i una mica evitant. No? I una última qüestió que us volia ensenyar era un mapa, més o menys on se situen. No? Fixeu-vos, insisteixo, en aquest sistema policèntric urbà. No? Un sistema de moltes ciutats molt interconnectades, val? On viu el 30% de la població de Catalunya. Quines dades hem utilitzat? D'on han sortit aquestes dades amb aquesta resolució espacial? Per què hem pogut treballar amb aquestes dades? Doncs ens vam inventar fa uns anys, el Joan Carles i jo, que som amics de fa temps, un procediment curiós, i era ajuntar informació sobre la població dels census tracts, definida en funció de l'ocupació i el sector al que ocupen, val? Per tant, una taula de doble entrada que diu en el sector financer hi ha tants tècnics, tants professionals, tants no qualificats, etc. I dades que havia treballat jo per la meva tesi doctoral a partir de l'enquesta d'estructura salarial que has comentat abans, Celia. El que podíem fer era assignar-li a cada treballador, en funció de l'ocupació del sector al que treballava, el salari corresponent que sortia de l'enquesta d'estructura salarial. I com que això ho teníem per petits trossos, seccions censals, per totes les ciutats, val? Aquest mètode l'hem anat utilitzant perquè ens dona un nivell de resolució espacial que no hem conegut. Val? Potser els que més han treballat aquests temes, que són els de Barcelona, encara es mouen en àrees de recerca petita, zones estadístiques, però ningú no ha arribat, val, al census tract com hem arribat nosaltres, amb totes les dificultats que el mètode pugui suposar. Val? A més, en Ramon ens ha ensenyat un mètode per millorar-ho encara més, que ha sigut, en comptes d'assignar-li el salari mitjà de l'ocupació, de la CELA, ocupació sector, hem anat una mica més enllà. I el que hem fet ha estat remostrejar, diguéssim, i dir, si aquí hi ha 335 persones que són directors del sector hoteler, anem a agafar una mostra aleatòria de 350 salaris del sector i de l'ocupació corresponents. Bé, hem construït dos, com que les dades del cens són les úniques que proporcionen ocupació i sector, només podem treballar cada 10 anys. Per tant, tenim dades del 2001 i del 2011. Això és una qüestió que s'ha de tenir en compte, perquè entre el 2001 i el 2011 hi ha un període de creixement espectacular fins al 2008, una caiguda a pes a l'any 2000, finals del 2008 i 2009, i una timidíssima recuperació, val? El 10 quasi és pla, el 11 una miqueta de creixement, i comença la segona dosi autoimposada, no?, de recessió, gràcies a les austeritats, a les mesures de política fiscal, etc. Per tant, estem en un lloc intermig i una mica difícil, això ens fa jugar una mica a la contra, no? Perquè 2001, està clar que 2001-2008 és creixement, però 2008-2011 és una situació de caiguda bestial del producte interior brut. Hem agafat variables sobre l'estructura per edats de la població, el nivell d'atur, l'estructura industrial o d'especialització, abans hem parlat també, no? La immigració com a percentatge,
Val? I variables també de segregació, és a dir, no només quants n'hi han, on estan, sinó també on estan i si estan molt segregats o poc. Per tant, hem pogut utilitzar dades sobre què passa dintre de les ciutats i recollir-ho com a índex. I també hem agafat altres variables una mica més estructurals, no? Quina distància hi ha, pertany a la regió de Barcelona, té port, no té port, és capital de comarca, és capital de província, altres coses una mica més d'àmbit institucional. Bé, cedeixo la paraula a en Ramon. Molt bé. Okay. Aquí començo per aquest gràfic on es veu la distribució de salaris tant per l'any 2001 com per l'any 2011 i hem diferenciat la distribució de salaris de les second rank cities, que seria la corba en blau, de la distribució de salaris que hi ha a l'àrea metropolitana de Barcelona i la distribució de salaris que hi ha a Barcelona ciutat. Val? Això és la funció de densitat dels salaris i per tant, bueno, el que podem veure quan comparem aquestes tres zones és que a la part alta de la distribució doncs, localitzem més salaris alts a Barcelona que no pas, per exemple, les second rank cities. En canvi, quan ens mirem la part baixa de la distribució, passa tot el contrari, passa tot el contrari, per tant localitzem molt més salaris en aquesta part de la distribució als second rank cities que no pas a Barcelona. Això més o menys ha passat, passa el mateix més o menys el 2001 que el 2011, el que sí que veiem és que del 2001 al 2011 la funció de densitat s'ha desplaçat a l'esquerra i per tant que els salaris han baixat i fins i tot que, i això ho veurem quan mesurem desigualtat, que la cua és menys llarga, la cua de la dreta de la distribució és menys llarga i per tant sembla que la desigualtat també ha baixat, la desigualtat també ha baixat. Això que veiem en aquests dos gràfics, aquí en aquesta taula resum, ens diu exactament el mateix, ens diu exactament el mateix. Aquí tenim les N's del 2001 i del 2011, per les second rank cities tenim 729.000 salaris, 729.000 salaris, que són els individus pels quals teníem sector i ocupació i per tant pels quals hem pogut imputar salaris. Per tant, bueno, aquí tenim una idea de, bueno, el conjunt de dades del second rank city, el que tenim per l'àrea metropolitana de Barcelona i el que tenim per Barcelona, i l'evolució del 2001 al 2011. Si ens mirem, bueno, el descriptiu de la distribució amb aquest estadístic resum, bueno, el percentil 10, doncs, bueno, no hi ha excessiva diferència, tot i que el percentil 10 és més baix al second rank city que a l'àrea metropolitana i a Barcelona. I a mesura que ens anem cap a la dreta i estem agafant mesures més de cap a la dreta de la distribució, doncs, bueno, continua mantenint-se aquest ordre, de menys i més, però les diferències són bastant més grans. Les diferències són bastant més grans. Quan ens mirem el 2011, doncs passa exactament el mateix, passa exactament el mateix, però veiem que els salaris han baixat. O sigui, aquí tenia 13.233, aquí tinc 12.974 euros. Aquest gràfic d'aquí és també la funció de densitat, però és la funció de densitat només de les ciutats, de les 41 ciutats. Perquè, o sigui, tinc les 41 ciutats i hem calculat la mitjana per cada ciutat, la mitjana de renda de cada ciutat, i hem fet un gràfic de la distribució. Per exemple, aquestes dues muntanyetes que es veuen aquí corresponen a dues ciutats que tenen rendes altes, que tenen rendes altes, que són Masnou i Sitges. I el que veiem, quan ens mirem aquesta distribució de la renda mitjana de les 41 ciutats, doncs que del 2001 al 2011 doncs, hi ha hagut una disminució, un shift cap a l'esquerra dels salaris, per tant, que els salaris han baixat. Quan ens mirem la desigualtat, quan ens mirem la desigualtat, bueno, aquí
hem calculat més índexs de desigualtats, però aquí presentem només el Gini, la quocient, el ratio 50-10 i el ratio 90-50. I el que veiem, una primera cosa que veiem, és que en general la desigualtat del 2001 al 2011 ha baixat. Ha baixat. I que la desigualtat, una altra cosa que veiem, és que la desigualtat, si comparem la desigualtat de les second rank cities amb la desigualtat a Barcelona ciutat, doncs a Barcelona ciutat hi havia hi ha una mica més de desigualtat que no pas a les second rank cities. Aquí el que tenim és la representació de la distribució de l'índex de Gini de les 41 ciutats, del ratio 50-10 de les 41 ciutats i del ratio 90-50 de les 41 ciutats. Val? Per tant, què veiem? Quan comparem les 41 ciutats en els dos períodes, el que veiem és que la desigualtat ha disminuït. Ha disminuït perquè la corba vermella seria el 2001, la corba blava seria el 2011 i per tant hi ha un shift cap a l'esquerra de la desigualtat i per tant la desigualtat en les 41 ciutats ha disminuït. Clar, si ens mirem la part alta de la distribució, veiem que passa una cosa similar, la desigualtat ha disminuït, la desigualtat ha disminuït, però en canvi si ens mirem la part baixa de la distribució, doncs no hi ha hagut gaire canvi, no hi ha hagut gaire canvi. Per tant, aquesta disminució que veiem amb l'índex de Gini, quan desglosem entre la part alta dels salaris de la distribució i la part baixa de la distribució, el que veiem és que, de fet, la desigualtat ha disminuït per la part alta. Allò que observàvem en els gràfics del principi, que la cua que teníem a la dreta havia disminuït, havia disminuït. Doncs això també s'observa quan ens ho mirem per ciutats. I ara? Bueno, això és una aproximació molt exploratòria, val? Que és bàsicament amb coeficients de correlació lineals simples, de Pearson, diguéssim, val? Entre la desigualtat, que sempre està a l'eix de les Is, val? I diferents variables a l'eix de les X. Val? I cada gràfic està fet pel 2001 i pel 2011. Val? Llavors tenim graficades totes les ciutats, les 41 ciutats, val? I aquí presentem la desigualtat versus la renda mitjana de la ciutat, val? Com diu la literatura, val? Com la literatura afirmava, ja ens ho ha dit el Rafa, hi ha més desigualtat en les ciutats més riques, val? I això s'incrementa bastant del 2001 al 2011. Val? És a dir, la relació lineal encara és més forta el 2011 que el 2001. Val? Hi ha aquestes ciutats que també ha nombrat el Ramon, val? El Masnou i Sitges, val? Que són les que tenen la renda més alta i també tenen la desigualtat més alta. Val? En la part baixa de la distribució, aquí hi ha moltes ciutats amb característiques molt diferents, com ja veurem. Val? Aquest és un primer gràfic on el coeficient de correlació és realment alt. Val? Per tant, sí que la nostra base de dades, diguéssim, reafirma les opinions de la literatura, val? O les tesis de la literatura. Val? Una altra tesi de la literatura que deia que la desigualtat era més gran en ciutats grans, si agafem aquest rang de ciutats que estem analitzant, aquest segon rang, això no està tan clar. Val? Perquè aquest coeficient de correlació és bàsicament molt pròxim a zero, val? De fet no és res significatiu, i a més hi ha un canvi del 2001 al 2011. Val? Per tant, aquí la relació no està tan clara. Val? Potser amb ciutats amb altres mides de població sí que hi ha una relació entre desigualtat i mida de la ciutat, però en aquest tipus de ciutats que estem analitzant, que van de 200.000 a 20.000, val? No hi ha aquest tipus de relació. Val? Això seria desigualtat amb mida de població. Val? Està fet amb el logaritme perquè si no quedaria aquí un bunyol a la part esquerra del gràfic. Val? Això és pel 2011, segueix sent com molt baix i una relació quasi inexistent, per no dir inexistent. Val? Això és potser, ja veurem després, la variable més explicativa de la desigualtat, a part de la renda,
i la mida de la població, que és el percentatge d'universitaris, és a dir, amb estudis universitaris. I aquí sí que hi ha una relació bastant forta entre desigualtat i nombre i percentatge de població amb estudis universitaris finalitzats. Fixeu-vos també que a l'eix de les ICS va canviant, van canviant els valors. Això és el 2001, posem per comentar una ciutat, posem Vic, no sé per què. Fixeu-vos on està Vic en el percentatge d'universitaris, proper al, per sota del 15. És que no m'agrada això perquè recorda Star Wars. Vale, Vic. Vale. I en canvi, fixeu-vos a l'eix, el canvi en percentatge, està a prop del 20, quan abans estava per sota del 15. Aquí. Vale. Sí. Vale. Hi ha una relació molt forta. De fet, després, en els models econòmics que hem fet, el percentatge d'universitaris es presenta com la variable potser més explicativa. L'atur, hi ha una relació quasi inexistent. Passa que el 2011, quan ha crescut de forma molt bèstia la desocupació, diguéssim, l'atur, sí que hi ha una relació, però una relació negativa. És a dir, a més atur hi ha menys desigualtat. Que això lliga una miqueta amb lo de la distribució de la renda que ha parlat el Ramon. Aquí hi ha el percentatge d'immigració. Els percentatges d'immigració del 2001 són molt baixos i passen a ser molt alts en el 2011 i la relació és clarament negativa. És a dir, a més percentatge d'immigració, menys desigualtat. Fixeu-vos en el cas de Salt, que és el cas paradigmàtic, diguéssim, on hi ha un alt percentatge d'immigrants i té una desigualtat realment molt baixa. Això és no el percentatge d'immigrants, sinó la segregació dels immigrants, mesurat amb l'índex de Duncan, que és el més habitual. Ara farem una miqueta de referència als índexs de segregació que hem utilitzat. Les relacions són molt poc clares. Ja us he dit que això és anem a explorar relacions entre desigualtat i variables de les ciutats. En alguns casos ja hem vist que hi ha relació, en altres no. Això és l'índex d'especialització de Krugman, que tampoc presenta una relació clara i canvia de signe el 2001-2011. Llavors, en quant a la segregació, hem analitzat quatre índexs, que fan referència a quatre dimensions de la segregació, que són la desigualtat, l'exposició, la concentració i l'agrupació. Aquests índexs de segregació han estat calculats a partir de la distribució dels immigrants en les seccions censals de cada ciutat. Llavors hem calculat un índex per cadascuna d'aquestes dimensions, que són les que tenen sentit per ciutats d'aquesta mida. Hi ha altres dimensions que no tenen sentit per ciutats tan petites, que mesuren diferents perspectives de la segregació. Llavors hem fet un anàlisi de la segregació per la població immigrant, per la població de rendes altes i per la població de rendes baixes. Això ho hem fet perquè ens hem donat compte, amb estudis previs, que moltes vegades la segregació de les rendes altes és molt més gran que la segregació que existeix entre els grups d'immigrants. Per exemple, quan parla de segregació pensa en segregació, o que la literatura diu segregació ètnica, que aquí vindria a ser segregació dels immigrants, i en canvi hi ha ciutats on la segregació dels rics és molt més important. Llavors hem intentat distingir la segregació amb aquests nivells. Això són els índexs que hem utilitzat, tots van de 0 a 1, de 0 poca segregació, 1 molta segregació. I aquí teniu una miqueta el quadre resum, que ara farem unes quatre conclusions, per cada grup, per immigrants, per població d'alts ingressos, per població de baixos ingressos, per dos períodes de temps. I llavors hem fet una distinció entre ciutats grans, ciutats petites, que en el second rank que ens estem movent, això vol dir més de 50.000 habitants, menys de 50.000 habitants. Aquests són els valors i aquestes són unes
les conclusions prèvies que hem tret sobre la segregació. Els immigrants creix en totes les dimensions, és més alta en les ciutats grans i hi ha més creixement en les ciutats grans. La gent que té grans ingressos, incrementa la dimensió de desigualtat, l'exposició es queda igual i després la concentració sí que hem vist diferència entre grans ciutats i petites ciutats. I les de la gent de baixos ingressos, hi ha un increment en les ciutats petites i després també hi ha diferències entre ciutats grans i ciutats petites. Tot això ho fèiem perquè estàvem intentant estudiar la segregació dintre les ciutats perquè també ens interessava veure com la desigualtat salarial es traduïa en segregació espacial. Cosa que després vam provar d'introduir efectes especials per explicar la desigualtat en les ciutats i no hi havia manera, no hi havia resultats significatius. El Ramon us explicarà. Dime. Segregación. Sí, los índices de segregación son sensibles al nivel de rentas altas o rentas bajas. Son sensibles. Sí, es decir. Buena pregunta. Esto teníamos que estudiarlo. Porque si son sensibles, sí. Si luego lo vas a meter en la regresión. Meter la misma variable dos veces. Ya no, por eso en la regresión no lo hemos metido. Vale. Por este motivo, digamos, ¿vale? O sea, lo de la segregación era exploratorio, digamos, ¿vale? No está metido en la regresión. Em permets un moment, eh? És que sobre el tema de segregació i desigualtat, és una cosa una mica complexa, no, Vicente? Si ho penses? És a dir, el fet de que una ciutat, tots els pobres estiguin aquí, tots els immigrants estiguin allà i tots els rics estiguin aquí, té alguna cosa a veure amb la desigualtat? Llavors, a priori, sembla que no. Sembla que no estigui relacionat. I a més, hi ha dos arguments que es posen Glasser i els seus coautors en aquell paper que hem esmentat abans, que és interessant. És a dir, si la ciutat fos molt igualitària, cada unitat espacial que agafessis de la ciutat mostraria el mateix índex de Gini que la ciutat agregadament. No? I en canvi, si la ciutat estigués molt separada, la mitjana no et diria res del que passa en un barri o el que passa en un altre. No? És a dir, el Gini de la ciutat et diria molt poc de, ostres, aquí estan tots els pobres, aquí estan tots els rics, aquí estan tots els immigrants. Però això és des d'un punt de vista una mica massa estadístic. I buscant documentació, a mi em preocupava aquest tema de què hi pinta la segregació, no? I tenint en compte, a més, una altra cosa que és important, Vicente, que és que són ciutats. És a dir, ens movem només amb els nuclis municipals. Val? Per tant, no hem pogut fer commuting zones, per raons òbvies, no hem pogut fer foars, etc. No? Per tant, només tenim el terreny. Però hi ha un argument molt interessant desenvolupat per un paper, des del meu punt de vista, rompedor, trencador i interessant també del Bowles, amb dos coautors que ja havien treballat, Seth i Lowry, val? Que explica raons per les quals la segregació pot ser interessant. I les explica en termes molt més institucionals i sociològics que no pas purament econòmics o purament estadístics. Que és la següent. Efectes, peer effects, val? Comparativa, val? I la qüestió de la mida de les cada comunitats. M'explico. Si la principal via de millorar en l'escala salarial i en l'escala d'ingressos i de riquesa és invertir en capital humà, les pautes d'inversió del capital humà estan molt relacionades amb qui són els pares dels teus amics, a on vas a jugar, etc. No? I si això, la ciutat és molt segmentada, molt segregada, els peer effects tendeixen a que tu reprodueixis l'esquema del teu pare, del teu tiet, de la teva àvia, del teu avi, etc. És a dir, si entre els teus amics no hi ha un pare que sigui enginyer nuclear, que guanyi un sou bestial perquè ha fet una carrera als Estats Units i ha treballat molt, tu potser no et sents atrets mai per fer aquesta inversió en capital humà. Per tant, aquesta via, que és més sociològica i institucional, sí que pot donar peu a reforçar tendències de la desigualtat. I per tant, per aquesta via, ja veus que bastant indirecta, estic fent instrumentant, no, diguéssim, però jo crec que és interessant aquesta via. És a dir, no és tant, val? La pauta de la distribució des d'un punt de vista estadístic, sinó el comportament. Val? És com el tema de les ciutats mitjanes. Tu abans has dit, i crec que estan relacionades les dues coses, els dos aspectes, tu abans has dit que a Barcelona ets com un número, a Vic normalment també ets com un número, però
Plantegem-ho d'una altra manera. Quantes persones has de conèixer a Vic per conèixer tot Vic? I comparem-ho amb quantes persones has de conèixer a Barcelona per conèixer tot Barcelona. I la dimensió és bestial. No? I això dona dues coses més. Que els peer effects són molt més reforçats en ciutats petites. I una segona cosa que a mi em sembla, i últimament hi dono voltes i em sembla bastant interessant, que és la repeated interaction. És a dir, tu a Barcelona discuteixes amb un tio amb un semàfor i el pots engegar a prendre pel cul i tirar-li una pedra, si vols. Ara Vic vigila, que és el fill de la carnissera, i el proper dia que vagis a la carnisseria o és el cosí del teu veí o... M'explico? Llavors, això genera dinàmiques una mica diferents. I jo crec que això són explicacions no tant amb els índexs, amb les desigualtats, amb com les mesures, sinó que tenen més a veure amb comportaments. I això pot tenir més sentit en un plaç de 10 anys. No sé si he contestat, però almenys hem afegit coses, no?, al discurs. No, no les hem posat, les regressions, això sí. Les regressions. Les regressions, bueno, tenim tres taules de regressions, una per explicar el Gini, l'altra per explicar el ratio 90-50 i l'altra per explicar el ratio 50-10. El primer important a notar en les regressions és, bueno, teníem dues opcions, posar la renda com a la renda mitjana com a variable explicativa o no posar-la. I els models canviaven moltíssim. Bàsicament, això ja ho hem vist amb el núvol de punts, les dues variables que sortien més explicatives de la desigualtat eren la renda mitjana i el percentatge d'universitaris. Bueno, aquí hem tingut discussió, com quasi sempre, i hem optat com a mínim per presentar aquí posar variables pròpiament exògenes, no posar la renda mitjana, aquí que la causalitat seria una mica més problemàtica. I per tant hem optat per posar variables que no tinguessin res a veure amb renda per explicar la desigualtat de la renda. I la variable que surt més sovint... la variable important és el percentatge d'universitaris. El percentatge d'universitaris explica, com que té signe positiu, explica que hi hagi més percentatge d'universitaris, ciutats amb més percentatge d'universitaris tenen més desigualtat. En canvi, surten altres variables, en el cas per explicar Gini, però tenen menys significació, tenen menys importància. Aquí tenim el percentatge de dones ocupades, que en aquest cas la relació ens surt negativa i ens surt només el 2001, el 2011 no ens surt. El percentatge de no ocupats, de desocupats, en aquest cas surt només en el 2011 i surt negativa. L'índex d'especialització de Krugman, que només surt el 2001 i surt positiva, i la distància a Barcelona, amb centenars de quilòmetres, que ens surt negativa. Aquesta surt una mica més significativa, però només surt el 2011. Aquí els R quadrats doncs, no estan prou bé. Estan prou bé. En el primer cas surt un 0,55 i un 0,74. Cal dir que si haguéssim posat, si us haguéssim presentat els models amb les mitjanes de renda en el model, els R quadrats eren elevadíssims, per sobre del 70%. Amb el ratio 50-10, doncs, bueno, torna a sortir una altra vegada el percentatge d'universitaris, com ja hem dit, i van canviant les variables. Van canviant les variables respecte a l'altra transparència. Aquí, per exemple, en lloc de sortir-nos a la distància, a Barcelona ens surt la població al municipi és de la regió metropolitana o no. Ens surt un efecte positiu, per tant, si estic als municipis que estan a la regió metropolitana tenen més desigualtat a la part baixa de la distribució que els municipis que no ho estan, que no estan a la regió metropolitana. Aquí se surten, per exemple, uns R quadrats molt elevats, de 0,86, 0,88. I si ens mirem la part alta de la distribució, doncs torna a sortir com a variable més significativa el percentatge d'universitaris i, bueno, aquí, per exemple, apareix el percentatge d'immigrants. Aquí, de les sis regressions que hem mostrat, és la que té pitjor R quadrat,
cal dir, seguint la discussió d'en Rafa, que aquí si una opció que teníem era posar-hi un dels índexs de segregació per a població immigrant, i això augmentava moltíssim, però llavors teníem un problema de multicolonialitat, teníem un problema de multicolonialitat i per tant no l'hem posat. Com a comentari així general, doncs, canvia bastant. Les variables explicatives que ens van apareixent, a part del percentatge universitaris, les variables explicatives que ens van apareixent el 2001 o el 2011, segons el tipus de desigualtat que estiguem mesurant, doncs, canvien bastant. Hem passat un Bresch Pagan i hem estudiat la multicolonialitat. Hem fet contrastos de linealitat. Sí, estan, allò que dèiem, estan validats, diguéssim. Vale? Unes conclusions. Val? Ja veieu que és una aproximació molt descriptiva, diguéssim, encara que al final hem acabat amb un model economètric. Val? Ha hagut molt treball de construcció de la base de dades, val? I no hem parat de pensar noves variables i noves maneres d'enfocar el problema fins fa, anava a dir mitja hora, però no, potser, fins fa poc, diguéssim. Val? Llavors, conclusions així més generals. Val? Que ha hagut una baixada de la renda salarial durant el període que hem analitzat, amb totes les precaucions de dir que el període que hem analitzat és com bastant heterogeni perquè està clarament, hi ha dos subperiodes, val? Abans de la crisi i després de la crisi, per tant, fer conclusions generals de tot el període és arriscat. Val? Hi ha més salaris alts a la regió, a l'àrea metropolitana, no em vull confondre amb regió metropolitana, que és una altra, val? I a Barcelona, i hi ha més salaris baixos a les ciutats que hem analitzat. Val? Aquests dos punts, el segon i el tercer, ens han portat mitja hora de discussió aquest matí. Molt bé, del segon rang ha baixat durant el període de la desigualtat, val? I hi ha altres conclusions que ja han estat explicades. Val? Hi ha més petits canvis, diguéssim, en la part baixa de la distribució. Val? És a dir, els pobres s'han quedat com estaven, podríem dir, diguéssim. Val? Llavors, els second rank cities, que això és una intuïció que tens al viure en una ciutat com Vic o una ciutat de second rank, si vens d'una ciutat gran, val? És que hi ha menys desigualtat a les ciutats petites, a second rank cities, que no pas a les ciutats grans. Val? Això és una miqueta el resum dels scatterplots que us hem explicat. Val? Hi ha una relació positiva entre desigualtat i renda, hi ha una baixa, molt baixa, correlació positiva entre desigualtat i mida, i això sí que trenca una miqueta tota la literatura americana i anglosaxona, diguéssim, sobre el tema. Val? Hi ha una alta correlació positiva entre desigualtat i percentatge d'universitaris, que ja veieu que ha sigut la variable explicativa com més potent que hem tingut en els models economètrics, com ha explicat el Ramon. Val? Hi ha una correlació negativa només el 2011, quan l'atur va pujar realment, diguéssim, o tenia nivells, no va pujar, tenia nivells molt alts. Val? La segregació dels immigrants creix més en les ciutats grans. Val? Tots els índexs de segregació estan relativitzats per la població, és a dir, la mida de la població, la mida de la ciutat, no té per què influir en l'índex de segregació per construcció, val? Sinó que tot està relativitzat respecte a la mida, perquè al ser quocients de quocients això sempre està tingut en compte. Val? Hi ha diferències per mida de la ciutat, fent aquesta distinció entre ciutats grans de més de 50.000 i ciutats més petites de 50.000, en els nivells alts, val? I s'incrementa més la segregació en ciutats petites dels pobres, diguéssim, dels
la població amb menys ingressos. Val? Una miqueta el resum de les regressions que hem presentat. Val? El principal factor és el percentatge d'universitaris, val? Que fa créixer la desigualtat. I després, depenent del tipus de mesura de desigualtat, si és Gini o dels altres quocients que hem explicat, i de l'any, val? Aquí hi ha altres variables. Val? El femeil no és el percentatge de dones, sinó que és la taxa d'ocupació femenina, val? Que és bastant diferent. I en sortia, de fet, que a més taxa d'ocupació femenina, menys desigualtat. Val? L'atur, l'especialització segons Krugman, County Capital era si capital de comarca, que això té algun efecte sobre la distribució de l'ocupació, diguéssim, hi ha més treball administratiu, per dir-ho d'alguna manera. Val? El percentatge d'immigrants, la distància a Barcelona calculada per carretera, val? És a dir, utilitzant el Google, buscant la distància més curta per carretera i si pertany a la regió metropolitana o no pertany a la regió metropolitana. Val? Gràcies per la vostra atenció i esperem els vostres comentaris i preguntes. Vinga, va, destripeu. Vinga, a l'atàquer. No sé si hi ha alguna pregunta, algun comentari, alguna cosa. Dinos algo, Vicente, coño. Antes que nada, me sorprende que obtengáis R cuadrados del 80% con 40 datos y con tres variables. O sea que seguramente la variable universidad está directamente relacionada con la ocupación, con bueno, en el fondo con la renta. Entonces estáis metiendo la renta indirectamente. Pues posiblemente vaya por ahí, ¿no? Pero bueno, no sé. Sí. Pero vamos. Si no hubiera. Perdona que te interrumpa, sí. Discúlpame. Pero si no hubiera fenómenos como la sobrecualificación, muy extendida en Cataluña, y fenómenos como los contrarios, es decir, como gente trabajando en ocupaciones elevadamente cualificadas que quizás no tenga los títulos, eso podría ser muy cierto, pero teniendo en cuenta estos dos fenómenos, habría que mirárselo. Sí, sí, sí. A mí, en toda la discusión que habéis hecho al principio de la polarización y el routinization y estas cosas, que me parece absolutamente clave y fundamental para explicar la desigualdad en salarios, yo creo que tenéis, o sea, más que lo que habéis presentado, que me parece todo muy interesante, lo que no habéis presentado, que es una cosa que podéis hacer ya, y es el crecimiento del Gini. Es decir, ¿cómo ha evolucionado el Gini? Y exactamente todos los factores que habéis listado en la parte inicial del trabajo, es decir, bueno, ¿qué factores están haciendo que aumente o disminuya la desigualdad, etcétera? Entonces, claro, todo viene contaminado por un factor, y es que estás trabajando con salarios, lo cual está bien, porque es una medida muy concreta que se refiere al mercado de trabajo, etcétera. Pero como saben los resultados, el desempleo es la fuente fundamental de decrecimiento de la desigualdad. ¿Por qué? Porque la parte fundamental de trabajo que se destruye es el que tiene menor empleo, menor cualificación, etcétera. Por tanto, es complicado en un ciclo económico como el que estamos habiendo, como el que hemos experimentado, coger y realmente intentar extrapolar todas estas, bueno, pues todas estas motivaciones teóricas que proponéis, pero vamos, que no sé, a mí me parece que tenéis por aquí un camino súper interesante que hacer, porque tenéis, si expandís la base de datos, que no sé si es posible, a más municipios, no sé por qué 40, yo creo que podéis trabajar con a partir de 10.000 habitantes, incluso es posible que pudieseis tener datos de la agencia tributaria. Y con datos de la agencia tributaria a nivel anual, podríais hacer cosas bastante interesantes. ¿Vale? Con la agencia tributaria no queremos saber nada. Para que devuelvan, ¿no? Para devolver la renta, eso sí. Serás tú, yo sí. Que me devuelvan lo que me deben. Sí, gracias, bueno, por mi parte, ¿eh? Gracias por los comentarios, digamos, elogiosos. No creas que podemos trabajar con muchas más ciudades, porque lo que sí que podemos es expandirnos por arriba, y de hecho
la parte del proyecto que no está explicada es la AMB. Es decir, ahora vamos a por la AMB. Y en la AMB, como hay contigüidad, se pueden hacer efectos espaciales, habrá mucho más teca. El problema es que damos 12 horas de clase a la semana, que el 2011 se nos va quedando allá atrás, ¿sabes? Y claro, cuando vayas a un congreso y digas, no tengo datos fresquitos del 2011, te dirán, ¿fresqué? Y lo último es esta cuestión que has planteado de por qué no la variación de Gini en función de la variación de las variables que habéis considerado en los dos cross-sections. El problema era que el periodo que cubre la década esta es tan rara, es decir, incluye 7 años de crecimiento bestial, por encima tasas por encima del 3,5%, creación de empleo espectacular, con 2 años finales que de 9, 10 y 11. Entonces era como muy poco lineal, ¿no? El asunto era como descubrir una cosa entre dos puntos muy separados en el tiempo, en el cual la evolución del sistema económico, del sistema de ciudades, etcétera, ha experimentado como dos cosas muy raras. Entonces eso y algunos problemas econométricos que me ponían mis colegas nos ha tenido así un poco como diciendo, bueno, guardémoslo un momento, pensémoslo más, etc. Sí, y te quería comentar también el tema de la construcción de la base de datos nos impide también llegar a ciudades más pequeñas porque en el censo a veces podemos conseguir datos y a veces no. Entonces a veces las ciudades... Y después, lo que nos estás hablando de la agencia tributaria no nos da panorámica intraciudad. ¿Me explico? Es decir, los últimos datos que ha publicado la agencia tributaria son renta media por ciudad. Pero nosotros queremos estar ahí en la intraciudad e ir un poco más allá. ¿Me explico? Los últimos datos que ha publicado la agencia tributaria, el INE, son datos juntando todas las bases imponibles de las declaraciones de la renta, pero me parece que son del 2011... No, del 2014, creo recordar, y es un dato por ciudad. Entonces, no tienes nada de lo que pasa dentro de la ciudad. Pero no tienes el identificador. En la muestra continua de vidas laborales, que tienes 500.000 de personas, 1.000.000, depende del... ¿No tienes el identificador para hacer las ciudades de más de 10.000 habitantes? Y tienes una muestra... No sé, ¿eh? No sé. Habría que explorarlo. Habría que explorarlo. Donde sí que tendremos juegos en la... En la metropolitana, porque aquí además podemos hacer niveles, podemos hacer sección, podemos hacer barrio en el caso de Barcelona, ¿vale? Podemos hacer municipio, o sea que aquí hay juego a nivel jerárquico espacial, digamos, ¿vale? En ciudades de segundo nivel, como en esta aproximación que hemos hecho, esto es más difícil, digamos. Anything else? ¿Alguna cosa más? ¿Un comentario? ¿Alguna cuestión? Sí, tengo una cuestión sobre la segregación de migrantes y pobres. Gracias. Si hay alguna correlación entre estas dos segregaciones. Sí, seguro. Seguro porque los inmigrantes... Los inmigrantes extracomunitarios. O sea, aquí hemos sacado la gente que viene a trabajar en multinacionales y esto, y seguro que hay una correlación entre bajos ingresos y segregación de bajos ingresos y segregación de los inmigrantes, porque nos hemos centrado en los inmigrantes con bajos ingresos, o sea que seguro que hay una segregación. ¿No lo has calculado hasta? ¿No te lo he preguntado? No me acuerdo tú. ¿Y era menos de lo que pensaba? Sí, era menos, sí. La correlación era menos, ¿eh? No era significativa, ¿eh? Por eso. Entre índice de segregación de desigualdad, el de Duncan, digamos, el más básico, entre nivel bajo de renta y inmigrantes, nos salía un coeficiente de correlación que estaba por debajo del punto 20, si no me acuerdo mal, ¿eh? Lo hemos hecho esta mañana así, probando, digamos. Doncs molt bé, ho donem per acabat. Moltíssimes gràcies als ponents per venir, en Constantin, Vicente, Celia, Ramon, Joan Carles. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. No, gràcies a tothom per venir. Gràcies a tothom per venir, per suportar-nos, per empassar-se una cosa així feixuga com aquestes, i esperem que haguem après alguna cosa entre tots plegats. Gràcies.